regidors dels municipis de la comarca, diputats, molt bona vesprada. Benvinguts a l'entrega dels premis del segon concurs d'emprenedors de la Mancomunitat de l'Alcoià. En primer lloc, anem a lliurar els premis de la categoria Emprenedors. És un premi que reconeix la tasca d'empreses ja en funcionament, creades des de l'any 2012 i amb potencial generador d'ocupació. El tercer premi d'aquesta categoria està compartit per dues empreses del sector ben diferents. Mavici Online, una plataforma per fomentar la venda online, i Virginia Disseny, dedicada a la creació i confecció de vestits d'època. Anem a saber alguna cosa més d'aquestes iniciatives. El meu nom és Pau Ferri Aracil i el nom de l'empresa és Mavici Online SL. Es dediquem a fer pàgines web, en realitat són tendes online, en les que només tens que pagar si tens venda. Tu crees la tenda, no pagues res per fer-te la tenda i només quan tens ventes tens que pagar un 2% de l'import de la comanda o 2 euros, el que vulguis triar. Ho vam fer perquè el que volem nosaltres com a projecte és ajudar al petit comerç que no fa aquesta tenda online per la inversió que li representa, però que nosaltres sí que creiem que hi ha un potencial en aquest producte per a competir en els grans com Amazon o altres i que es pot fer alguna cosa. I en un any i mig ja tenim més de 4.000 tendes online creades. El nostre repte de futur és arribar a més de 10.000 tendes i estem intentant aconseguir-ho saltant a l'altra part del Charco i en Sud-amèrica. Hi ha una quarta part de les tendes són de Sud-amèrica i és el que volem arribar a Mèxic, Equador i Xile, que són gent on hi ha tendes i que podem també allí ajudar a la gent a crear una tenda online i pagar només quan tinga ventes. L'empresa la composem el meu socio Jorge Aránega i jo, i després tenim un equip de gent que col·labora tant en desenvolupament com atenció al client com la part comercial. Però este premi és una alegria sempre saber que en ta casa hi ha un poder de reconeixement a aquest esforç diari que fem per intentar aconseguir fer un projecte des d'on no n'hi havia res, intentar fer una idea innovadora i intentar que arribi a tot el món. Jo soc Virginia Rodrigo Manzano i el nom de l'empresa és Virginia Disseny. La idea va començar pràcticament des de sempre, des que vaig acabar els meus estudis de disseny de moda, sempre m'havia interessat el món medieval. Però realment el que és la idea de crear una empresa em va vindre sobre l'any 2011 i a poc he anat donant-li forma i fins que al final, a finals del 2013, es va constituir com a empresa. Oferim trajes amb un rigor històric, i aquesta és la primera línia, de trajes històrics medievals, o sigui, basats en obres pictòriques de l'època, ja siga del segle XIII, XIV, XV, inclús del període renaixentista. Tot això va enfocat a gent que necessita un vestuari molt específic per fer una recreació històrica o un event de teatre o un programa de televisió que necessita aquest vestuari específic acorde a la història conforme era. De moment estic jo al davant de tota l'empresa i n'hi ha col·laboradors, com és un taller de confecció que m'ajuda a elaborar totes aquestes prendes. Ha sigut com un reconeixement ja a nivell professional i personal, no ja per la quantitat econòmica que significa, sinó per el que significa guanyar el premi, i a més a nivell de la comarca, que ha sigut com un reconeixement i una aposta per el que és la indumentària, i per a mi professionalment ha sigut molt especial. El procés va ser a través de l'Institut Idees de la Politècnica d'ací d'Alcoi. Ells em van assessorar en tot moment en quant a la creació del pla d'empresa, em van assessorar en tots els aspectes, en tot, inclús en donar-me d'alta com a autònom, en tots els nivells. Entrega el premi de 800 euros i diploma Georgina Blanes Nadal, directora del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València.
El segon premi d'aquesta categoria és per a Happy Friday, una empresa que introdueix productes de la comarca en el mercat internacional. Anem a saber una miqueta més. Soc Vicent Albinyana i soc el soci fundador de l'empresa Happy Friday. Happy Friday és una empresa que es dedica a la venda i distribució d'articles per a l'hogar, articles relacionats amb roba de llit, roba de cuina, roba de bany, i es dediquen tant a la concepció com a la fabricació i a la distribució dels productes, i sempre en el mercat, principalment en el mercat online. L'empresa està formada per dos socis fundadors, Manuel Juan i jo, Vicent Albinyana, i sorgeix a raïs de finals del 2012. L'empresa es crea en aquell entonces i un poc també per la necessitat d'aportar una novetat en quant a model de negoci, agarrant un poc el sector textil tradicional i pegant-li un poquet la volteta al model de distribució i de concepció d'empresa. Per a nosaltres és un reconeixement a nivell local. Nosaltres l'estratègia que tenim és a nivell local en quant a inversió, en quant a recursos humans, en quant als nostres proveïdors, som de la zona, de les comarques, i a més tinguem una projecció més internacional. Venem en tots els clients que estan en Europa, o sigui que el nostre mercat és el nacional, però també és l'internacional. I aquest reconeixement de premi és com un suport a un projecte que en principi és jove, que es fa amb molta il·lusió i moltes ganes i que d'alguna manera recolzen una miqueta, donen un poc l'espentó de dir que esteu fent les coses prou bé. Els promotors del projecte són Manuel Juan i Vicent Albinyana. Farà entrega del premi de 1.200 euros i diploma Roberto Payá Domènech, director del CEI. I anem amb el primer premi de la categoria d'emprenedors d'aquest concurs d'emprenedors comarcals. És per una empresa que aposta per la qualitat i per l'aplicació de sistemes innovadors en la neteja. El primer premi és per a Torca Group Servicios de Limpieza. Diuen Mònica Gisbert Vidal i treballa en Torca Group Servicios de Limpieza. Torca Group és una empresa de serveis de neteja. Consisteix en fer tot tipus de neteges, des de la neteja industrial, neteges especials com puguen ser antigrafitis, neteges de naus industrials, neteges domèstiques, neteges de comunitat, en fi, abarca tot tipus de neteges. I a banda d'això vam decidir fer alguna cosa que ens diferenciara i vam apostar un poc per fer la neteja i després aplicar la desinfecció en l'ozono. L'ozono és un desinfectant, és un gas i és un desinfectant dels més potents que n'hi ha. Entonces sí que considero que és innovador perquè tu realitzes una bona neteja, després apliquem el gas en un canyó d'ozono, al ser un gas penetra en tots els llocs i desinfecta l'ambient i desodoritza. Tu tens un sinistre, per exemple, podem netejar un síndrome de Diògenes i tu neteges, però l'olor que es queda és penetrant. Pots aplicar el canyó d'ozono i llevaries l'olor que es queda de residus. Torca Group som un grup de persones que treballàvem de fa molts anys en empreses de neteja i per circumstàncies vam tenir que decidir fer-se avant en la nostra pròpia empresa. I la conformem com a socis Ariadna Martínez i jo, Mònica, i al nostre costat venen les companyes que ja treballen amb nosaltres i som un equip en total d'aproximadament 18 persones. El premi suposa un reconeixement i una recompensa a l'esforç que hem fet de crear l'empresa i de dur-la endavant, perquè ara l'hem muntat, però ara tenim que intentar mantenir-la en el temps. I sobretot suposa que el premi t'identificarà a Torca les persones que formen Torca, perquè jo vull transmetre la confiança que estan confiant en mi com a persona, no en l'empresa, però vull que sàpiguen quines persones formen aquesta empresa. Sol·licita la presència de Mònica Gisbert i Ariadna Martínez. Entrega el premi de 1.500 euros i diploma el president de la Mancomunitat, Rafael Climent González.
Moltes gràcies i enhorabona. Hem dit que aquest concurs d'emprenedors tenia diverses categories. La segona és la corresponent al projecte emprenedor, és a dir, aquelles idees amb possibilitats de convertir-se en un negoci. El segon premi d'aquesta categoria és per al projecte Què hay? És una agenda virtual que, des de Cosentaina, aspira a convertir-se en referent nacional. Soc Josep Cellers i la meva empresa és quehay.com. És una nova xarxa social basada en events culturals i en l'àmbit en què està creada serà en un principi per a Espanya. Els events que es poden trobar són socials i culturals de tot tipus, events de concerts de música, teatre, literatura, poesia, esports, de tot tipus. Hem intentat fer que sigui el més ampli possible per a que tot el món pugui anunciar-se i anunciar els events culturals que està fent. És un projecte meu i he col·laborat amb un dissenyador, però bàsicament ho he portat jo tot. I he fet la part de programació i tot el que és la pàgina web, l'entorn on la gent es donarà d'alta, tots els formularis que faran possible que la gent molt fàcilment creï els seus events culturals. El repte primer és néixer i anar creixent. No m'ho he plantejat molt a llarg termini, però establir-se ja seria un objectiu important. Ha sigut un recolzament prou important per a finalitzar el projecte i més que res com un reconeixement al treball que s'està fent i això, veient que necessitava també aquesta retroalimentació de donar-ho a conèixer a la gent i veure com reaccionava. I per aquest aspecte ha sigut bo simplement el fet que t'hagin donat un premi ja és un reconeixement important. El creador d'aquesta agenda és Josep Rafael Cellers i Jover. Fa entrega del guardó de 800 euros i diploma Enrique Rico Ferrer, president de la Cambra de Comerç. El primer premi de la categoria de projecte emprenedor valora una idea que combina les noves tecnologies amb el turisme i la informació de servei. El projecte s'anomena Trobat. Nacho González Miró, soc l'encarregat de màrqueting i de disseny i l'empresa es diu Trobat. Trobat és una aplicació que el que persegueix és poder situar en geolocalització a tots els turistes que puguen vindre a Alcoi, en aquest cas hem basat el model de negoci així en Alcoi, però pot aplicar-se a qualsevol altre municipi. I el que persegueix bàsicament és que tots els turistes que vinguen així no es perguen a l'hora de trobar el que busquen, d'ahir el nom de Trobat. És una aplicació que, com hem dit en un principi, està dirigida per el model que hem posat així en Alcoi, però podem extrapolar a qualsevol altre municipi. Per exemple, si nosaltres estiguérem en la Glorieta i volguérem anar a comprar qualsevol cosa, nosaltres el que tindríem que fer és activar l'aplicació i anar al menú de categories i cercar la categoria que estàvem buscant. Posem-li que fora compres. En aquest cas, el mapa, perquè la gran funcionalitat de l'aplicació és un mapa gran, cribaria per colors els llocs de compra, en aquest cas, que és el que havien demanat, i per proximitat nosaltres podríem anar al que més propet estiguera o al que més ens interessara. Este projecte està composat per 5 persones, que formen també el projecte de Gurgu. Mauro, Ismael, Nacho Domènech, Alberto i jo, que soc Nacho González. Aquest premi, més que la funció monetària, és la funció de promoció que ens puguen donar a nivell de la mancomunitat. Ja és la premsa, ja és la ràdio, perquè realment aquest projecte ens dona el projecte a millor premi emprendedor, però sí que volem dur-lo a terme. Això és com una espècie de reconeixement a tant esforç
fet durant aquests temps de planificació del pla d'empresa, en aquest cas. Ara anem a fer colla perquè els promotors de Trobat són Enrique Alberto Esperanza, Ismael Hernández, Mauro Gómez, Ignacio González i Ignacio Domènech. Aquest primer premi al projecte emprenedor, dotat de 1.200 euros i diploma, l'entrega Antonio Francesc Pérez, alcalde d'Alcoi. Enhorabona i tenim ganes ja de poder començar a utilitzar eixa guia. L'economia d'aquesta comarca no es podria entendre sense el respecte pel medi ambient i l'estima pel nostre territori. És per això que el concurs d'emprenedors de la Mancomunitat reserva un guardó també al millor projecte sostenible. El guanyador d'aquesta categoria és el projecte Netsos. És una ferramenta per tal de crear una comunitat de consum y de producción responsable a la xarxa. Bueno, mi nombre es Juan Manuel Sánchez. Los otros compañeros son Ignacio Sempere y Miriam Gil, que no han podido venir. Y la empresa se llama Netsos. Netsos pretende ser analistas de mercado de productos sostenibles y, por otro lado, un portal de encuentro de productos sostenibles. ¿Vale? Digamos que de alguna manera tiene dos caras, una a los usuarios y otra a las empresas. Es decir, se trata de un modelo bidireccional en donde todos ganan. Una prenda puede ser más o menos sostenible desde el punto de vista medioambiental en cuanto a los tintes, al tejido que se utiliza, que se emplea para fabricarla. Desde el punto de vista social, una prenda es más sostenible si la realizan personal que trabaja en unas condiciones adecuadas, conforme a la ley que lo organice. Y luego, finalmente, desde el punto de vista económico, es sostenible si, además de ser de fácil acceso a la sociedad, se mantiene a lo largo del tiempo. Esta empresa, en principio, la componemos Ignacio Sempere, Miriam Gil y yo. Y nosotros nos gusta decir que realmente la componemos todos, es decir, tanto las empresas como los usuarios, porque de alguna manera queremos y pretendemos que se retroalimenten. Digamos que entendemos que la sostenibilidad se mueve en un ámbito local, pero nos gusta pensar que es un modelo que es bastante viral y que de alguna forma se puede ir expandiendo, en principio por la provincia, a nivel nacional y, por qué no, a nivel mundial. Pues a nosotros, en particular, este reconocimiento, aparte de darnos bastantes fuerzas, ya que se trata de un reto que en principio entendemos que es bastante ambicioso, desde el punto de vista económico nos viene bastante bien, porque ahora mismo nos encontramos en una fase de inversión en donde hasta ahora hemos estado invirtiendo tiempo en lo que es la creación y la ideación de tanto del negocio como de la herramienta que va a poder llevarlo a cabo. Y en particular este premio nos va a servir para poder llevarlo a cabo para la siguiente fase, que sería la segunda fase. Tenim amb nosaltres a dos dels impulsors de Netsos, Juan Manuel Sánchez i Miriam Gutiérrez. El Premi Sostenible de 1.500 euros i diploma l'entrega el president de la Mancomunitat, en Rafael Climent González. El senyor Climent ens dirigirà unes paraules per tal de cloure aquest acte. Ha estat un plaer comprovar l'esperit emprenedor d'aquesta terra. Ens tornem a trobar en el tercer concurs d'emprenedors de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat, amb més projectes, amb més empreses, amb més iniciativa que continue consolidant el futur de la nostra comarca. Escoltarem al president i després compartirem un vi d'honor. Moltíssimes gràcies. Molt bona nit a totes i a tots. Vull, en primer lloc, donar l'enhorabona a tots els guardonats en les diferents categories. Premi Emprenedors, Premi Projecte Emprenedor i Premi Sostenible. En aquest segon concurs d'emprenedors que fem des de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat,
amb la idea de seguir apostant per iniciatives que ens obriguen alternatives econòmiques i ens ajuden a generar confiança en els moments que estem vivint. També vull agrair la col·laboració de totes les associacions, persones i institucions que ens han ajudat i estan ajudant-nos per donar continuïtat a aquest concurs d'emprenedors. I d'una manera molt especial a l'Institut Idees de la Universitat Politècnica de València en el campus d'Alcoi, a la Cambra de Comerç i al Centre Europeu d'Empreses Innovadores, inestimables col·laboradors. Prompte farà un parell d'anys que la Mancomunitat de Municipis de l'Alcoià i el Comtat començarem a caminar. He de dir que en un moment complicat socioeconòmicament parlant, però des del meu punt de vista un moment necessari per generar confiança i mostrar als ciutadans i ciutadanes d'aquest territori que junts podem ser més forts i fer més coses que no cadascú per al seu costat. Sé que estem en una societat molt acostumada a veure resultats de manera immediata i la paciència no és una virtut generalitzada. I jo crec que en un projecte com aquest és necessària. És imprescindible fer uns bons fonaments si no volem que un projecte que ha tardat tants anys a arrencar no tinga la possibilitat de consolidar-se i aconseguir els fruits que tots desitgem en benefici de les persones que vivim en aquest territori. He de dir, com a president, que estic content de tot allò que hem anat fent, de tots els projectes que hem iniciat i dels que iniciarem, així com la manera de treballar, des del consens, buscant sempre la unanimitat i cooperant per tal d'optimitzar els recursos que en aquests moments tenim al nostre abast. Des de la Mancomunitat, com diu el nostre eslògan, volem sumar per millorar. I amb això vull manifestar que estem oberts a tota la ciutadania i a totes les aportacions que siguen positives i que puguen fer-nos créixer com a territori. Entenem que sols des de la cooperació creixerem i serem més forts. Moltes gràcies i bona nit. Moltíssimes gràcies. Pregaria a tots els guardonats que pogueren vindre ací a l'estrado per tal de fer-se la fotografia de família. Moltes gràcies. La veritat que és un acte engrescador, perquè veus que sí que hi ha possibilitats i alternatives diferenciadores de cara a l'economia i la veritat que veure gent jove, a més que cooperen, perquè algunes de les empreses que avui hem premiat o s'han premiat resulta que les tiren endavant 4 i 5 persones, doncs això la veritat que dona goig, no? I pense que aquest és un poquet el camí que hem de seguir donada la conjuntura econòmica que tenim. Anar incentivant aquest tipus d'empreses, animant als emprenedors en la col·laboració que des de les institucions en aquests moments tenim a l'abast i crec que aquest tipus de premis són positius perquè d'alguna manera o altra incentivem a que la gent m'emprenga i a més vaig generant ocupació. Sense anar més lluny, l'empresa de neteja que ha estat premiada ha dit que té 20 ocupats. Això la veritat que és important i a nivell institucional i a mi com a president la veritat que m'ompli. Sí, són d'estos actes que t'animen, dels que deixes content, satisfet de veure 24 projectes que són 24 iniciatives plenes d'oportunitats, plenes de futur i que demostra aquest pols que n'hi ha a la nostra comarca, aquestes ganes de tirar endavant, aquestes idees que estic segur que aniran
a bon port i que també des de la Mancomunitat intentem recolzar, fem tots els esforços per a cada any, a través d'aquest concurs, posar en valor aquest capital que tenim, que és el capital important que són els nostres emprenedors. Nosaltres estem intentant donar a conèixer què és la Mancomunitat. Estem intentant que la gent confia en la Mancomunitat i estem intentant explicar-li a la gent que necessitem temps per a obtenir resultats, com qualsevol empresa. És cert que en els temps que ens ha tocat viure ni hi ha els recursos que fan falta i les forces dels alcaldes i de les persones que formen la Mancomunitat també estan centrats dins dels nostres pobles per intentar millorar la vida de les persones, de centenars de persones que no tenen treball. Entonces s'hem encontrat en temps difícils, en moments en què la gent no té tanta paciència i per tant resulta més difícil. I aquests actes es visualitzen que treballant tots junts es poden aconseguir millors resultats. Jo estic convençut que la Mancomunitat per el temps donarà uns resultats excel·lents, que tenim que confiar en ella, tenim que treballar tots i apostar per ella, perquè en el seu moment ciutadania, entitats socials, entitats culturals, empresarials, apostaven per la Mancomunitat. I nosaltres, els polítics, vam ser els últims que vam apostar per ella. Per tant, inclús sabent que han nascut en temps difícils, anem a treballar de valent per tal que tinga el reconeixement de la gent i la millor forma d'obtenir aquest reconeixement de la gent és donar-li el resultat i esperem que pront els resultats cada volta es visualitzen més. Bueno, això sempre és una alegria. Enguany s'han donat els segons premis de la Mancomunitat als empresaris, als emprendedors i el mateix em consta que gent que va ser premiada l'any passat, les empreses aquestes continuen avant. Jo desitjo a tots aquests que tinguin un bon desenvolupament i que es vagi molt bé. La Mancomunitat ha de servir també per a aquestes coses, per a moure un poble. Sí, la Mancomunitat té que col·laborar en tots aquests events i n'hi ha que treballar per coses, va tratar de, a part de premis d'estos, d'aconseguir fer projectes que a les arques municipals costen menys diners.